Junior, que si conduce y si consigue no perder la bola, se va a proclamar campeón de la Copa de Su Majestad la Reina. Mariona Serraima, que ha sido la gran protagonista con dos goles, y ahora Laia Vidosa quitándose esa bola de encima para que finalice el encuentro y para que explote el Junior, que después de mucho tiempo y muchas finales contra el Club de Campo Villa de Madrid, hoy puede decir no solo que ha ganado, sino que ha sido superior en muchos momentos y que merecidamente Chus se va a embolsar esta Copa de Su Majestad la Reina. Sí, muy merecido, creo que todo el que este partido se ha dado cuenta, pero l'equip femení d'hoquei herba del júnior de Sant Cugat es van proclamar guanyadores de la Copa de la Reina. El passat dia 9 de març, l'alcaldessa Mireia Ingla les va rebre a l'Ajuntament en una recepció oficial. I per explicar-nos què significa per elles aquest triomf i també com funciona aquest esport a la nostra ciutat, avui estem amb la capitana de l'equip, Carlota Petxamé. Hola. Hola, gràcies per rebre'ns aquí. Aquest és el vostre... El nostre camp. El vostre camp. Per tant, si toquem aquí ens donarà sort, no? Esperem que sí. En primer lloc, felicitats per aquest triomf. Què significa per vosaltres? Bueno, jo crec que per nosaltres és la recompensa a molt esforç durant molts anys, a molta dedicació, perquè al final dediquem moltes hores a aquest esport i ja et dic, la recompensa a tot aquest treball. Feia 32 anys que no ho aconseguia, el júnior. Sí, sí, 32 anys. I imagino... història. Imagino que agafar aquell trofeu, no? En aquell moment devia ser. No, a veure, la sensació... Jo crec que en el primer moment vam tenir una sensació com de... que no ens ho acabem de creure, portàvem moltes finals jugades, havíem estat els últims anys allà dalt jugant i jugant i perdent i perdent, i era com la sensació de que potser encara no ens ho creiem, però bueno, va passant el temps i t'ho fas com més teu i veus que realment el que has aconseguit i el que hem fet com a equip. A més, heu guanyat aquest triomf, la Copa de la Reina, en un any especialment complicat, amb aquesta pandèmia que estem vivint tots nosaltres. Com us ha afectat a vosaltres la pandèmia de la Covid-19? Bueno, jo crec que l'any passat ens van parar la Lliga a la meitat i això per nosaltres va ser un baixón perquè no pots acabar-ho, no pots acabar, i nosaltres volíem arribar a final i acabar-ho bé. Però sí que és veritat que ens ha reforçat, jo crec, com a equip, per tornar encara amb més ganes i mira, i al final hem aconseguit aquest títol tan esperat. Ho parlàvem abans de començar l'entrevista, hi ha una sèrie de restriccions, hi ha una sèrie de protocols, una de les restriccions és que no hi ha públic, per exemple, en el camp. Tot això també afecta, no, Carlota? Sí, jo crec que sí, jo crec que bueno, la pandèmia ens està afectant a tots, el Covid ens ha afectat a tots i com dius, és molt diferent jugar amb públic que sense públic, és molt diferent haver de venir a entrenar i no poder-te acostar a la gent o arribar amb mascareta, estar dins l'autobús amb mascareta en els viatges, tot això suma, però bueno, és el que hi ha i és el que ens ha tocat viure. Com ho vau fer el març de l'any passat quan ens van dir, escolta, us heu de quedar a casa, no es pot sortir, imagino que no vau poder tampoc entrenar, com ho fèieu per mantenir una mica aquest esperit o seguir entrenant, per dir-ho d'una manera, des de casa? El que vam fer és entrenar a distància a través de Zoom i fèiem trobades cada setmana amb el preparador físic, que ens mantenia en forma amb un pla físic que teníem durant la setmana també, i llavors fèiem això doncs, un dels dies, el físic el fèiem totes juntes, ens trobàvem i després doncs, ens quedàvem xerrant i tots allà i comentant i com anàvem i com ho portàvem. I com ho vau portar? A nivell més emocional, eh? Bueno, va ser, bueno, com per tothom va ser un cop dur, realment haver-te de tancar a casa és complicat. Però sí que és veritat que mira, vam tenir la sort que vam poder seguir fent aquesta mini vida social amb l'equip i vam acabar superant-ho com suposo que tothom. I quan per fi vau poder tornar a trepitjar el camp, recordes aquell dia o no? El recordo, sí, sí.
semblava com que fes 5 anys que no trepitjàvem amb la herba, semblàvem nenes petites. A part vam començar entrenant amb grups reduïts perquè no podíem entrenar totes juntes, llavors va ser, anàvem venint de 4 en 4, de 5 en 5, i ens trobàvem i tot a distància, tot com molt raro, no? la relació entre nosaltres, però sí, va ser molt, molt emocionant. Hem d'explicar als espectadors i espectadores que estem així assegudes a la porteria perquè quan feu algun descans entre en el partit, a vegades us reuniu amb l'entrenador aquí, oi que sí? Així assegudes. Sí, sí, moltes vegades a la mitja part ens venim a seure aquí a la porteria perquè és l'únic lloc on no ens podem assentar i estar lluny de l'equip contrari, no? Com si diguéssim. I sí, es fa això d'estar aquí sentats i que l'entrenador ens doni les instruccions que calen. Actualment sou co-líders de la Lliga. Sí. Sí. Amb orgull. Amb molt orgull. I que duri. I que duri, que duri. Parlant d'aquest equip que ha guanyat la Copa de la Reina, com el defineixes a l'equip? Jo el definiria com un equip molt competitiu, amb molta actitud i molta garra, i un equip que està creixent a poc a poc, però està creixent molt. Quants anys fa que jugueu juntes? Sí que és veritat que cada any hi ha incorporacions i hi ha nenes de la cantera que comencen a pujar i amb molta força, la veritat. Però bueno, ara aquest equip porta així una mica més, uns 6 anys o així. Però us coneixeu des de petites, vau començar a la cantera, vau anar pujant? Sí, hi ha moltes nenes que han anat pujant. Jo personalment soc de Terrassa i vaig venir fa 6 temporades ara exactament. Però bueno, sí que és veritat que és un món molt petit, és un esport molt petit i ens coneixem pràcticament tots, siguis del club que siguis. TV3 va produir una sèrie que es deia Les de l'hoquei, que en aquest cas no era sobre herba, era sobre patins, però sí que narrava i explicava la bona relació que hi ha, quasi com a germanes, no? Perquè entreneu, teniu uns objectius també comuns, us moveu també, us desplaceu, viatgeu, algunes, després ho parlareu, també estan a la selecció del seu país, i al final s'acaba creant un vincle molt important. Això també us passa? Sí. A nosaltres també ens passa, realment som com una petita família i passem tantes hores juntes i vivim tants moments que com dius tu, som com germanes. Fa poc ha sigut el 8 de març, l'esport femení es parla moltíssim, cada cop se'n parla més, però sí que és veritat que és difícil equiparar-lo amb com es parla mediàticament a l'esport masculí, sense anar més lluny. Va jugar el Barça a la Champions i tothom ha parlat i les noies del femení del Barça van guanyar un partit, a més amb molt bon resultat. Vosaltres heu viscut també situacions potser incòmodes pel fet de ser noies? Sí, jo crec que, com dius, és una cosa que està canviant molt i al llarg dels anys ha millorat moltíssim, però sí que és veritat que hi segueixen havent aquestes diferències. Personalment, aquí en el club, les noies donem més bon resultat que els nois, llavors estem molt bastant més ben posicionades, però sí que és veritat que nosaltres també som un esport on hi ha diferència i aquesta diferència es nota. Es parla també molt del sostre de vidre, no? En tots els camps, però en l'esport és especialment alt aquest sostre de vidre? Sí, jo crec que és veritat, o sigui, jo soc superconscient de que, per exemple, en el cas del hockey, és un esport que a nivell de diferència entre masculí i femení és alta amb el que seria doncs, el nivell de joc, la rapidesa de com va el joc, o sigui, crida més l'atenció. Però sí, jo crec que aquest sostre hi és i esperem que baixi ràpid. Exacte. La maternitat penalitza avui en dia encara en l'esport femení? Jo crec que cada vegada menys, però sí, sí que penalitza. Mm-hmm. Evidentment, el cos et canvia i tu has de canviar com a dona i com a persona. Però sí, hi ha molts més nois que són pares i juguen que noies. Mm-hmm. Com està actualment la part femenina de l'hoquei i herba?
Jo crec que ara estem bastant igualats. Sí que és veritat que a nivell de federació s'ha igualat molt i això és superpositiu. I a nivell de clubs, com et dic, nosaltres tenim la sort d'estar en un club que s'aposta molt més pel hockey femení, o no et diria s'aposta molt més, però és molt més igualat que altres equips. Però ja et dic, com a federació s'està millorant molt i crec que és superpositiu. Em deies que aquí en el júnior teniu una cantera de noies impressionant. Sí, la veritat és que puja molt, molt, molt nivell, nenes amb moltíssim nivell. I amb ganes de que arribin aquí i ens prenguin el lloc. Com vas començar en el món de l'hoquei? Doncs jo vaig començar des de que vaig néixer pràcticament. És un esport que em ve de família, els meus avis ja jugaven, els meus pares també, els meus tiets, tota la família. I ja vaig néixer amb un estic al costat, la meva primera foto de fet és amb un mini-estic. I res, ja et dic, em ve de família, o sigui, jugo des de que tinc ús de raó. És a dir, és una tradició familiar, pel que m'expliques. Sí, sí, superfamiliar. Bueno, com t'he dit, soc de Terrassa i jo a Terrassa el hockey és una tradició. Estàs en el júnior, però també estàs a la selecció absoluta, la selecció espanyola. Has anat als Jocs Olímpics, als de Rio. Com va ser aquesta experiència? La veritat és que nosaltres no ens vam classificar pels Jocs de Londres. Jo vaig entrar a la selecció després de Pequín. I no ens vam classificar per Londres, llavors anar a Rio va ser com... Ens vam haver d'esperar perquè havia de renunciar a Sud-àfrica perquè nosaltres entréssim. Bueno, un xou, però bueno, finalment ens van comunicar que hi anàvem i ja era eufòria màxima. I res, la veritat és que és una experiència brutal i jo ho recomano a tots els esportistes que puguin arribar a anar a uns jocs que lluitin per anar-hi i com et dic, o sigui, va ser brutal trepitjar el camp per primera vegada, entrar a la villa per primera vegada, veure l'habitació per primera vegada, tot era superemocionant. Actualment t'estàs preparant per Tòquio, no? Són els Jocs Olímpics que s'haurien d'haver fet el 2020 per la pandèmia, es van haver d'anul·lar i sembla ser que aquest 2021 sí que tindrem Jocs Olímpics. Com va aquesta preparació? Bueno, suposo que com totes les preparacions dura, estem entrenant molt i molt fort, però bueno, moltes ganes d'arribar allà, de poder jugar, de que tot sigui fàcil amb el tema aquest de la pandèmia, perquè al final és proves, ara potser si dones positiu no vas, bueno, no, potser no, segur. I és com que tens un d'això afegit de pressió. Però bueno, ja et dic, amb moltes ganes d'entrenar a tope i a veure si finalment podem jugar-los, que esperem que sí. Ara actualment estàs entrenant ja, m'explicaves abans que dos dies a la setmana estàs amb la selecció espanyola, que a més està integrada per noies d'equips rivals. Sí, així és. Bueno, jo crec que és guai. Evidentment dins el camp quan juguem en contra tenim la rivalitat que hem de tenir, però llavors fora el camp és molt diferent tot. Som amigues i som companyes de selecció i la nostra relació és superbona. Què t'agradaria fer quan acabi la teva etapa com a jugadora? Doncs començar a treballar, perquè fins ara, bueno, nosaltres a nivell de selecció sí que és veritat que tenim molt, molt entreno, hi ha molt sacrifici darrere i ens és bastant difícil compaginar-nos amb una feina, però totes estudiem, totes hem estudiat, totes tenim la nostra carrera i posar-nos a treballar suposo que serà el que ens toqui després d'això, a part de potser dedicar algunes hores doncs, a venir al club, a ensenyar els nens i a seguir en el món. Com a entrenadora et veus? Sí. Per què no? Doncs Carlota, per totes aquelles persones que ens estiguin veient, quan per fi ens deixin poder venir, animar-vos, què els hi diries? Doncs res, que vinguin, que disfrutin de l'esport, que disfrutin de nosaltres i que esperem pues, poder portar molts més títols a Sant Cugat. I per acabar, una curiositat meva, a qui li vas dedicar la Copa de la Reina? Ningú? A ningú.
A tu, no. A l'equip. A mi mateixa i a l'equip, per sobre de tot. Doncs ben fet. Doncs Carlota, moltíssimes gràcies, capitana d'aquest júnior Sant Cugat, aquesta secció femenina, aquest equip femení d'hoquei herba. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Gràcies.